Ja és hora que les dones ho diguem ben clar. Ens agrada el sexe, ja sigui en parella o en solitari. El cas és sortir de l'armari i reconèixer que el sexe el disfrutem igual o més que els homes. Jo de moment el que sí que faré serà llegir el nou llibre de la periodista i escriptora Roser Amills, M'agrada el sexe. Doncs aquí estem amb la protagonista i l'escriptora d'aquest llibre, la Roser Amills, que pràcticament podríem dir que has tret tota la teva roba i tota la teva ànima en aquest llibre. M'ho he tret tot. De fet, hi ha hagut un moment que m'he canviat de pijama dintre de l'aparador i en aquest llibre ja me despullava explicant la meva vida sexual, però és que ara ja he donat el pas més enllà i l'he presentat de manera transparent, ensenyant el meu llit, que representa la meva sexualitat, al món. Hem vingut fins a la botiga de la Mallorquina, de la plaça Universitat, on has passat tot el dia ficada dintre d'un aparador. Era un somni o una fantasia feta realitat avui? Era una fantasia que jo tenia des de feia molts anys i ara, quan l'he pogut fer, he gaudit moltíssim i aquí en teniu amb aquesta cara d'alegria. I és molt maco i recomano a tothom que en algun moment tingui ocasió que ho provi. Jo crec que ara s'hauria de posar de moda. Els llibres s'han de presentar als aparadors de la ciutat. Imagina't, no? El cas és que amb aquest llibre el missatge que ens arriba és que hem de fer realitat aquelles fantasies, aquells somnis, no? Ens hem de deixar anar, ens hem de relaxar, hem d'aprofitar les coses senzilles que té la vida. Aquí l'únic esforç que hi ha hagut és convèncer a la mallorquina perquè em deixin anar a l'aparador. Doncs com això tot, si vols viure coses especials, posa tu de la teva part i a gaudir-ho. I s'ha de ser valent, també. El llibre és valent i el llibre és molt rotund, el títol. M'agrada el sexe. Per què? Sí. Jo animo a tothom que pronunciïn això. Igual que podem dir m'agrada viatjar, m'agrada el cuscús o m'agraden aquestes sabates vermelles, hem de poder dir m'agrada el sexe en plena consciència. Una cosa que no moltes vegades les dones reconeixem. Sí, hi ha molta tendència a que les dones aquestes coses, les bones noies, aquestes coses no les diuen. Tot el contrari. Jo crec que com més ho diem, millor serem nosaltres sexualment i millor serà el sexe que ens arribarà. I com ho encaixen això a l'home d'avui dia? Jo crec que es diverteixen molt perquè tenir una dona que reconeix això alleugereix de moltes pressions que poden tenir els homes, de l'hauré d'emborratxar perquè se'n vulgui anar al llit amb mi o l'hauré de convèncer, hauré de negociar. No, és que ella també vol jugar amb tu. Això és meravellós. És maquíssim. Quins són els capítols del llibre? De què has volgut parlar? He parlat, els capítols són com 30 i pico, parlo de molts temes, però hi ha temes com vols ser feliç o tenir raó. Parlant del tema aquest de les discussions de parella, que a vegades d'una bajanada aconsegueixes fastidiar una nit que podria ser meravellosa per estar discutint de si vas a un restaurant o a un altre. No, prou de discutir. El sexe no és discutir, el sexe no és criticar. I, per exemple, parlo en un capítol de que masturbar-se és un dret totalment lliure i jo dic el títol em masturbo perquè em dona la gana i explico les meves masturbacions i lo relaxants i lo bé que cauen i que hem de fer el favor de deixar de dir-li a l'altre si es pot masturbar o no. Cada un que s'encarregui del seu cos i que doni el millor que pugui als altres. Digue'm una cosa, això de reconèixer com tu, que ens ha dedicat un capítol a reconèixer i a explicar-ho, primer, ets una dona valenta, i després estàvem acostumats a que això ho feien les prostitutes, les actrius porno, que són molt modernes, i que, però clar, que ho digui una escriptora i periodista, com que sona d'una altra manera, no? Les dones hem deixat durant molts anys que els altres parlessin de la nostra sexualitat. En parlaven els científics, en parlaven els sexòlegs, en parlava tothom menys nosaltres. Les dones crec que són les més indicades per parlar del que ens agrada, del que ens passa entre les orelles i entre les cames, i això és així de simple. Llavors, jo predico en l'exemple, a mi m'agradaria poder llegir llibres on una dona parlés de la seva sexualitat i he dit, n'escric un jo per començar a posar en marxa aquest moviment. Roser, imagino que també és un llibre que deu recollir aquells moments que totes compartim amb les amigues on ens expliquem de tot, perquè les dones som així, ens expliquem tot, tot, tot. Sí, el que passa és que dono un pas més enllà i en les amigues comparteixes generalment les coses bones o les preocupacions molt
molt terribles, però el que hi ha entre mig, que és més quotidià, també s'hauria de compartir. I jo, per exemple, parlo d'aquests moments en els que no vols sexe explícit, però t'agrada que et toquin o que et facin unes determinades coses, o com portar el dia a dia de que no en tens moltes ganes, estàs com desmotivada, doncs què t'has de dir a tu mateixa, i aquí poso uns quants truquillos per recuperar les ganes. Sí, perquè això és el que passa moltes vegades, no? L'excusa d'anar cansats dels nens, de la feina, de les obligacions. No? Si ho penses sincerament, no hi ha d'haver excuses, el que hi ha d'haver és sinceritat a l'hora de comunicar-te amb l'altre. Si l'altre té ganes de sexe i tu no, li dius, és tan senzill. De tota manera, ja per acabar, Roser, les dones, i ho hem notat amb aquest llibre, Les 50 sombres de Grey, les dones tenim ganes de canya, no? Les dones tenim ganes de canya i també tenim ganes de tranquil·litat. Llavors, a mi el cas més maco és una noia que se va acabar de llegir el llibre i em va escriure un tuit que em deia: m'he acabat de llegir el llibre a les tantes, m'he tret el pijama, feia temps que no dormia tan bé. El de treure el pijama, jo ho explico en un llibre, que hem de dormir més despullades, però quan dones sola a casa, per recordar que tens un cos i que és meravellós, és una font de plaer. I amb això, jo crec que les ombres de Grey i tot això han posat en el telenotícies el tema del sexe, i a les dones ens ha agradat molt, vol dir que en tenim ganes. Totes en volem tenir un Grey a casa, no? No, no volem tenir un Grey, volem tenir un home que jugui en nosaltres. El Grey no deixa de ser un personatge que juga. Una fantasia. Una fantasia. Però l'important és que hi ha un joc. Totes volem jugar al sexe i divertir-nos. Bueno, divertir-nos també descobrint tots els truquillos que la Roser ens explica en aquest llibre. Sé que t'has confessat en sèrio, eh? M'he confessat en sèrio i aquí hi ha totes les meves vivències, tant les bones com les dolentes, que és l'important, per animar a tothom, al final del llibre estan les meves dades, xarxes socials i demés, a obrir un debat entre tots. Jo plantejo una cosa, crec que si tots folléssim millor, el món seria més maco i estarien tots més contents. Mira, l'aplaudeixen i tot aquí a la botiga. Anem a començar a llegir el llibre, va, Roser. Anem a començar a llegir-lo. Gràcies, eh? A tu.